Bona tarda a tothom. Gràcies per haver vingut i per la feina de molts de vosaltres que ja esteu en aquesta precampanya i la que farem entre tots i totes a partir d'ara. Estem avui aquí a les Roquetes per presentar la candidatura d'Unitat Municipal Nou CUP per les properes eleccions municipals que es faran el 24 de maig. Òscar Andell, regidor de Serveis Socials i cap de llista de la candidatura d'UM Nou CUP a les properes eleccions. Bona tarda. La candidatura que avui presentem la conforma un fantàstic equip de treball disposat a representar un projecte polític de llarg recorregut com és el d'Unitat Municipal Nou. Un grup de persones que des de la honestedat i el compromís assumeixen avui el repte de tirar endavant el municipi. Que faci de l'Ajuntament una administració propera. Volem assumir aquest repte, el de governar, perquè volem seguir transformant el municipi. Les entitats socials juguen un paper imprescindible i l'Ajuntament ha d'actuar des de la cooperació i no des de la competència. Hem de treballar colze a colze amb els esplais, les associacions culturals i debats populars, amb els Castellers de les Roquetes i un llarg. En el marc dels plans d'ocupació hem d'aconseguir que una cinquantena de persones del nostre municipi sortissin de l'atur de llarga durada. Però no és suficient, hem d'aconseguir que no tornin a l'atur. Hem encetat un canvi de rumb a l'Ajuntament que l'hem de continuar perquè tots els projectes que hem engegat s'apliquin amb tota la seva potencialitat. Hem llaurat la terra, hem de ser-hi perquè donin els seus fruits i hem de ser-hi i hem de tornar a ser-hi. No desfallirem perquè ho farem amb tots i totes nosaltres. Ribes i les Roquetes, el nostre municipi, no viu aïllat del seu entorn. Una comarca, el Garraf, un país, Catalunya, que viu immers en una crisi estafa global, però que alhora ha de remoure les consciències i fer emergir lluites socials i d'emancipació nacional. I és ara, com ho va ser als anys 30 en la República, que el municipalisme és i serà un instrument fonamental en el procés constituent que es viu avui al Principat. Però no oblidem que el nostre marc nacional són els països catalans. Avui, 25 d'abril, els nostres germans del sud han sortit novament al carrer per defensar la dignitat del País Valencià. Acte seguit, parlarà un company vingut del poble al costat, però no per això deixa de ser bona persona. Quim Arrufat, diputat de la CUP del Parlament de Catalunya, amic i company de tanta lluita. I no plantejar horitzons de ruptura democràtica amb l'estat espanyol, de ruptura democràtica amb les elits polítiques que ens han estat estafant i governant fins ara i de canvi social radicalment profund cap a una economia que estigui al servei de la gent, per tant, cap a una economia que tingui com a punt central la justícia social, la gent i la igualtat entre les persones. Aquest és el compromís que adquirim com a candidatura d'Unitat Popular. L'Òscar Mecón, Claudia, Laura, Carme, Oriol, Núria, Pere,